Bon dia a tothom. Soc Conxilo Guillo i vinc com una de les coordinadores, juntament amb la cap d'estudis de l'escola, que són les dues coordinadores de la xarxa, per explicar-vos humilment la nostra experiència des de l'inici i com ho hem portat a terme. Llavors, aquesta xerrada la dividirem en tres parts. La primera és les necessitats que ens vam trobar com a escola per començar aquest canvi, com ens hem organitzat dintre del claustre, dintre de l'escola, per poder portar a terme, i per últim lloc les evidències de mestres i alumnes i activitats perquè veieu un exemple del que estem portant a terme i com ho estem gestionant des de l'escola. Llavors, en un inici vam observar les necessitats que us mostrem, no? Els mestres, opinions que tenien era... Ui, no es canvia aquí. Tenim un tècnic Joan de Ràdio i sap tot. Doncs alguns dels comentaris que ens fèiem en el claustre era que, per exemple, els alumnes no sabien treballar en grup, era molt difícil gestionar treball en grup perquè no en sabien, o que els nens no parlaven. Això és sobretot infantil pel grau de diversitat o normalitat que tenim a l'escola, que tenien una llengua vehicular tota poc estructurada, però que la seva llengua materna també era molt poc estructurada, no? Que un altre comentari podria ser que cada any repetim els mateixos, repetim continguts, els ensenyem de diferents maneres, però si no els recorden i passen any rere any i sembla que sigui un aprenentatge nou. Com pot ser? Com ens està passant això? Després que els costava fer recerques i les feien poc estructurades, no? Els donem la tablet però no saben què fer amb ella i per què no en saben, no? I com ho podem fer per fer aquest canvi. Després, que els grups són heterogenis per diversificar total, no? I llavors costava donar una resposta per tothom. I els alumnes que deien una altra vegada el mateix, una altra vegada farem això, i de maneres potser massa similars. I l'avaluació com l'estem fent? L'estem fent de forma competencial, és una avaluació significativa pels alumnes, i estem treballant de forma competencial. Què vol dir treballar de forma competencial? Igual la feina que estem fent no està donant resposta en aquestes preguntes inicials perquè no és del tot competencial. Llavors ens vam plantejar des de l'escola que s'havia de trobar una resposta. Com a Santa Coloma tenim un lobby de la xarxa de competències, però en moltes escoles hi ha. Vam tenir la sort que en els grups de caps d'estudi una altra escola ens convidés a participar i formar part de la xarxa de competències. I a l'equip directiu de l'escola la valentia de proposar-ho en el claustre i dir, vinga, va, engeguem aquest projecte i fiquem-nos a la xarxa de competències a veure com funciona i si ens ajuda a millorar aquests aspectes que des de les aules estem vivint. Llavors, això seria un inici, no? Què hem fet des que estem a la xarxa que ens hagi permès començar aquest canvi? Per primer lloc, estar segur i acompanyats dels passos que estem fent, perquè de vegades des de l'escola volem innovar, volem fer coses, però no tenim un recolzament des del darrere i no sabem si el que estem fent està ben fet o no. Llavors la xarxa ens dona aquesta seguretat que els passos que esteu fent ja són correctes, no? Llavors tenim tres mirades, no? La dels mestres, la dels alumnes i l'organització del centre, i havíem de donar resposta a aquestes tres necessitats i no obviar cap perquè les tres eren imprescindibles. Des dels mestres havíem de crear confiança i havíem de donar respostes al com i al per què, que de vegades no eren preguntes reals fetes obertament, però sí que intrínsecament tothom ens plantejava com fer aquest canvi i el per què el fem, perquè cada mestre podíem tenir necessitats en les aules, però la necessitat global d'escola potser no la podíem veure des de cadascú les seves aules. Llavors, què hem fet a les aules? Assegurar reforços i acompanyaments per donar aquesta seguretat. Llavors, quan es porten a terme activitats on hi ha aquest canvi pedagògic, intentem que els mestres no estiguin sols i fer aquest feedback de pregunta-resposta, això per què ho canviem, això per què es fa així, jo et dono un cop de mà, entro a la teva classe i ens arremanguem els dos i ho portem a terme, i això, vulguis que no, ha donat seguretat als mestres i se senten acompanyats.
Després, reunions de coordinació per aclarir principis i competències. He fet reunions del decret, perquè el decret és bàsic, no? I a vegades aquest decret el tenim com a governamental però no el portem a les aules. Llavors, saber què ens demana el decret, no el llibre de text, és imprescindible per saber que la feina que estem fent està ben feta, perquè és el que el decret ens està demanant. I després les tutories, el que ens ha sorprès, i això ens ho hem trobat aquest segon any, és que de forma voluntària i per contagi, estar a la xarxa de competències ho vam proposar com a forma voluntària de les tutories. Però als cursos paral·lels que la tutora no estava dintre la xarxa de competències, que no tenia una obligatorietat de presentar feines, per contagi d'alumnes i de mestres han estat interioritzant aquesta forma de treballar. Llavors, en aquest segon any estem contents perquè s'està expandint i de forma voluntària les mestres parlen, quan fan el cafè parlen de competències, parlen de canvis metodològics a les aules. Després els alumnes, no? Els alumnes també s'havien d'adaptar al canvi, ja estan acostumats a treballar d'una manera i en molts casos els hem modificat aquesta manera de treballar. I els hem canviat la metodologia, la interdisciplinaritat de les àrees. Per exemple, una rúbrica de castellà també la utilitzem a Medi i allò els hi trenc esquemes, no? De dir, però si això ho havíem fet allà, perquè ells estan acostumats a un horari segmentat, i el que es fa castellà es fa castellà, el que es fa Medi a Medi, el mateix a mates. I quan els proposes activitats compartides o que a Medi fem mesura, però és que això és de mates, com ho estem fent a Medi? Ells també ho han d'entendre i han de veure la utilitat i el motiu pedagògic pel qual es fa això. I després totes les proves d'avaluació, també els alumnes s'han hagut d'acostumar a canviar tota aquesta avaluació i a fer una mirada diferent de com el mestre els avalua i de com ells s'enfronten a aquesta avaluació. A nivell d'organització del centre, molt important, ho hem temporalitzat en 2 anys, és el segon any que estem a la xarxa, i el que hem intentat fer són metes poc agosarades, no voler cobrir-ho tot en el mateix moment i amb tothom, perquè això és impossible. Llavors, poc i estable. Llavors, durant el primer any infantil i cicle inicial i durant el segon any infantil i cicle inicial a fer la continuïtat i hem afegit cicle mitjà superior. Llavors aquí teniu frases de mestres que no us les llegiré, ara més tinc poc temps per explicar-ho, però que per nosaltres són evidències, no? Com un mestre pugui dir la diversitat d'activitats i forma d'expressar els aprenentatges en el treball competencial per projectes permet donar cabuda a tots els alumnes i ells trobar un espai d'expressió, però això ho diuen perquè ho han viscut. I frases d'alumnes, imprescindible. La carpeta d'aprenentatge em serveix per recordar-nos del que aprenem. Ens ajuda a treballar en grup perquè tenim els passos i els recordem. Aquest vocabulari fa 2 anys els nostres alumnes no els tenien, ni que era una rúbrica i per què servia una rúbrica. Aquí teniu un exemple de tots els blocs que hem anat portant a terme. Aquests blocs els fan els mestres, però pels mestres és una eina de reflexió de la feina que vas fer cada dia, perquè has d'anar penjant les notícies i et serveix per dir això ho vaig fer d'aquesta manera, potser el pròxim cop ho canviaré, vaig aconseguir això, igual si ho hagués fet d'una altra manera ho hagués aconseguit d'una altra forma. I són blocs d'infantil, cicle inicial i ara aquest any de cicle mitjà i superior. Aquí teniu tasques per grups d'experts, grups cooperatius, com veieu són nens d'edats diferents, que faciliten l'ús de la llengua com a eina de comunicació i de recerca d'informació, que era el que volíem. Sense aquesta forma de treballar no aconseguiríem aquest canvi en aquesta llengua vehicular de l'escola. Diversitat d'activitats i llenguatges diferents perquè els alumnes s'enfrontin. Poden imaginar abans d'explicar, no és el mestre el que et donarà la solució ni el que ja t'explicarà els primers coneixements. Digue'm tu el que tens en el teu cervell i a partir d'això començarem. I per això hem de fer que els nens imaginin i tinguin aquest espai i que representin. Allò que expliquem, representem-ho amb plastelina, amb dibuixos, amb material, de qualsevol manera. Llavors aquesta diversitat de llenguatges ens permet una diversitat intel·lectual també i donar front a diferents alumnes. Observar la realitat i a partir d'això treure conclusions amb diferents materials, amb diferents situacions que s'han anat produint en l'aula, però portar la realitat a les escoles. Això un llibre de text o un dibuix no t'ho donarà. Les matemàtiques, no? Les matemàtiques, si no les treballes dintre d'una necessitat en altres àrees, de vegades queden com un bolet que perden la funcionalitat, i si una matemàtica no és funcional, no té objectiu. Llavors,
Les matemàtiques s'han convertit en una necessitat d'entendre el món, d'entendre el nostre entorn, i aquestes activitats que veieu aquí estan vinculades a altres aprenentatges generals. Això és el que us deia, no? Explicar la realitat amb diferents recursos, amb plastelina, amb material, fent una representació d'una torre de si érem capaços de fer-la per la mesura dels companys i el pes a partir d'un conte dels músics de Bremen. També hem introduït els escacs en l'aula. Hem començat aquest any a primer, a cicle inicial, i com us hem dit, farem pas a pas, i l'any que ve farem primer i segon, i així mica en mica. I amb això aconseguim diferents aspectes que també estan relacionats amb la diversitat d'alumnat i una resposta. Els murals, des que hem entrat a la xarxa i estem fent aquest canvi, a l'escola jo penso que el paper d'embalar se'ns escapa molt ràpid, perquè a totes les classes hi ha murals, i el mural no és només de dir mira que maco, el tenim aquí i anem apuntant coses. El mural ens serveix per organitzar el nostre pensament, saber en el moment que estem, com iniciem, com en continuem, a on anem donant respostes als nostres aprenentatges i ho anem marcant, si les nostres hipòtesis han sigut certes o no, i aquests murals s'estan generalitzant i a cada aula van apareixent. L'avaluació també s'ha diversificat. Llavors podem fer proves competencials on els alumnes relacionin aprenentatges, i molts comentaris és aquestes proves els hi costa molt respondre als nens. Sí, perquè no estan acostumats. No són proves tancades on la resposta és una única resposta. I això els hi trenca esquemes i és un aprenentatge que han de fer, però és un aprenentatge necessari. Llavors són proves amb respostes molt obertes on han de relacionar tots els aprenentatges que han fet durant el transcurs del projecte. Fan exposicions, gravacions, obres de teatre. Les obres de teatre a l'escola també s'estan generalitzant i mica en mica estem aconseguint cicle inicial ja les fa, o estem pujant a cicle mitjà, i que sigui una eina més de tot aquest treball lingüístic. I aquí us hem posat exemples d'un material com les rúbriques per avaluar. De cara a l'any vinent introduirem un nou informe que s'ha fet des de l'equip directiu, i en aquest informe els alumnes tindran veu. No només serà l'aportació dels mestres que farem el traspàs d'informació a les famílies, sinó que a part d'aquest traspàs dels mestres, els alumnes també diran en quin moment del seu aprenentatge estan i com ells s'ho avaluen. Això haurà de ser un aprenentatge pels alumnes i per les famílies, perquè les famílies no estan acostumades i també hauran d'entendre per què els estem demanant això als seus fills i quina utilitat tenen. Llavors aquest informe s'ha realitzat durant aquest curs i el portarem a terme el curs vinent. Les proves diagnòstiques de cicle mig és un exemple molt prudent, però ho volíem mostrar també. Els resultats des que estem a la xarxa han millorat de forma significativa. Aquí us hem posat, no sé si es veu bé, els del curs passat i aquest curs. És una evidència clara? No, però bueno, és un pas de dir no ho estem fent gaire malament si els resultats estan millorant. Ara haurem de veure l'evolució d'aquests resultats i si és veritat que aquest canvi metodològic i competencial ens està ajudant a millorar això. Però el primer pas almenys era el que us volia mostrar, perquè com són només 2 anys no us hem pogut mostrar una línia més llarga, però bueno, de moment estem contents perquè ens està donant una resposta positiva. I com a conclusió, mira, això està. De moment anem amb bolquers, necessitem molt acompanyament per donar les primeres passes. Esperem que de mica en mica les passes les anem podent fer cada cop més sols, i que aquesta motxilla per fer els nostres passos cada cop estigui més plena, encara que el pastor sempre ens ajudarà perquè ens acompanyarà i ens donarà aquesta seguretat. Gràcies a tots.